Té una flota pesquera molt important i a les platges i als ports esportius s'hi poden practicar diversos esports nàutics. És una de les viles turístiques més importants de la comarca i per això té una gran infraestructura hotelera, amb unes instal·lacions que permeten passar-hi unes bones vacances i uns dies de descans. El nucli antic de Roses conserva monuments molt interessants, com la Ciutadella, una obra renaixentista en forma d'estrella que data del segle XVI. La Porta de Mar, una obra renaixentista notable feta de marbre, dona pas a aquesta fortificació militar. A dins hi trobem les restes de l'antic monestir romànico-llombard del segle XI i la Basílica de Santa Maria de Roses. La Ciutadella va estar habitada des del segle V, abans de Crist, fins al segle XIX. A la costa retallada de la badia de Roses hi ha unes cales molt captivadores, com la recollida cala de Canyelles petites o l'espectacular de Canyelles grosses. D'aquesta vila abocada al mar tampoc podem oblidar l'emblemàtica cala de Montjoi. La cultura megalítica també hi va deixar l'empremta amb el dolmen més gran de Catalunya, la Creu d'en Cobertella. Endinsant-nos a la comarca, arribem fins a la capital de l'Alt Empordà, Figueres. Si volem descobrir l'ambient de la ciutat, hem d'anar a la Rambla, que es va començar a construir l'any 1828, quan Joaquim Caamaño, alcalde i governador militar de Figueres, va ordenar recobrir la riera de Galligants. Passejant per la Rambla, també podem admirar el monument de Narcís Montoriol, que va dissenyar el primer submarí a Espanya l'any 1859. Si anem a Figueres, estem obligats a visitar el Museu Dalí, on s'exposa bona part de l'obra del pintor de l'impressionisme, el futurisme, el cubisme i el surrealisme, en un edifici molt singular que expressa l'esperit del genial pintor. A 3 quilòmetres de la capital hi ha el poble de Vilabertran. La imatge de la canònica augustiniana de Santa Maria de Vilabertran, un conjunt fantàstic, fundat al segle XI per l'abat Rigal, domina aquesta vila. N'hem de destacar l'església romànica de Santa Maria, coronada per un campanar de torre llombarda del segle XII. I el claustre, que és d'estil romànic. A la capella hi ha una creu de plata, una peça romànica d'orfebreria. Seguint la carretera, pugem fins a arribar al poble de Peralada, dominat pel castell que van construir els vescomtes de Rocabertí a finals del segle XVI. La façana occidental és del Renaixement més pur i hi destaquen dues torres rodones cobertes d'heura.
A la comarca de l'Alt Empordà hi ha la segona zona humida més gran de Catalunya després del Delta de l'Ebre, el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, que té una superfície de més de 4.800 hectàrees. Els aiguamolls van ser testimonis de l'arribada dels grecs a Empúries. Tot i que dins del mateix espai hi ha algunes construccions que n'han alterat el paisatge, val la pena anar-hi i observar les més de 300 espècies d'ocells. La gran varietat d'animals i el riquíssim conjunt vegetal. El Cortalet obre les portes del Centre d'Informació. La closa del Puig permet observar la diversitat faunística dels aiguamolls i les nombroses colònies d'ocells aquàtics. Seguint la carretera comarcal en direcció a la costa, ens aturem a Castelló d'Empúries, una vila de gran interès històric, arquitectònic i gastronòmic. Els carrers, de traçat medieval, ens transporten a temps de cavallers, quan els comtes d'Empúries hi van construir el palau i les muralles. L'església gòtica de Santa Maria, la catedral de l'Empordà, ja existia al segle XI i segles després la van reconstruir i en van conservar el campanar romànic. A dins, a l'altar major, hi ha un retaule gòtic d'alabastre. Sobre el curs de la Muga hi ha el Pont Vell, una construcció del segle XIV força deteriorada pel pas dels anys. En un segon recinte de muralles trobem l'Eixample, limitat a llevant pel Rec del Molí, que segueix les antigues valls. Al voltant de la vila, i construït sobre antigues maresmes, hi ha el nucli d'Empúria Brava, que està ple d'apartaments, botigues i establiments turístics que se situen entre xarxes de canals. Resseguint la costa i entrant al mar, hi ha el Parc Natural del Cap de Creus. Té una superfície de gairebé 14.000 hectàrees i és el primer parc natural marítim i terrestre. Del paisatge del Cap de Creus en destaquem el far, des del qual hi ha unes vistes fantàstiques d'aquest parc. Per la violència de l'aigua i la tramuntana que hi ha, els pescadors diuen Cap de Creus, cap del diable. El Parc Natural del Cap de Creus el formen una gran diversitat d'ecosistemes, bosquines, brolles i prats. I una gran varietat d'ocells migratoris, plàncton i peixos.